Ei, espera't, que falto jo! Recordeu que aquest diumenge esteu tots convidats a menjar paella. Ja estic fent el sofregit. Així el diumenge puc aprofitar el matí. Ah, per cert, quan sortiu de casa truqueu, que així tiraré l'aigua a l'arròs. Ens ho passarem pipa. Primer paella. I després, cinema a la fresca. Posaré Goldfinger. Ah, i no us penseu que estic fent aquest arròs per fer evident que no crec en el referèndum. Sí, a mi ja em sembla bé reconèixer la singularitat de Catalunya. Ara, d'aquí a que li diguin estat... No sé, que li diguin... nació amb coses. Ai, que bé. Goldfinger, he's a man who menja paella.